El Poblense és l'únic equip capaç de mantenir el ritme de la penya independent. El grup d'Òscar Troya va treure endavant un partit molt complicat a la Capellera. Diego Martínez, amb un tir que va trobar un forat impossible, va avançar el conjunt de Sa Pobla al minut 32. Un penal sobre Josep Cardona va concedir al Manacor l'opció d'empatar, però Felkin va aturar la pena màxima. Ja a la segona part, el menorquí Aitor Pons va fer el segon en una jugada de gran potència i definició. Sito Riera, al minut 95, va retallar distàncies. Tercera victòria consecutiva del Formentera, que ja és quart després de guanyar es mitjorn. Un gol de Madariaga al primer minut i a la sortida d'un córner va canviar el signe del partit. Tot i que Juanfran va poder empatar de cap abans del descans, el conjunt de Michael Romero, que va ser el superior, va certificar el triomf amb una diana de Nico Cata al minut 82. A la cinquena plaça ha caigut el Platges de Calvià, que va empatar a Inca en el partit que va obrir la jornada. L'equip de Carlos Martínez es va avançar al minut 2 amb una rematada de Jaume, però el Constància va reaccionar amb voracitat i va empatar poc després gràcies al gol en pròpia porta. Nacho Dosil al minut 23 va fer l'1-2 després d'una gran rematada. En un duel carregat d'alternatives, Toni Kegles va empatar de penal a la segona part. Un punt separa els dos equips de la classificació. El Felanitx va superar la penya esportiva Sant Jordi, que continua com a coell sense puntuar després de 7 jornades. En un partit amb bones oportunitats i un gol anul·lat als eivissencs per fora de joc, una rematada de Julià Maimó al minut 62 va donar els 3 punts als de Cosme Andreu. El Binissalem va superar en comoditat el Mercadal al ritme que va marcar David Garcia. El davanter local va fer un doblet que va permetre al conjunt de Miquel Àngel Tomàs sumar la tercera victòria de la temporada. A la resta de la jornada, triomf per 1-0 del Portmany contra el Collerense, golejada de l'Alcúdia per 3-0 davant el Campos i empat sense gols entre el Llosetense i el Centenar.